ara és Nadal i nosaltres ja estem preparant el viatge cap a Prešov. Un any més esperem participar plenament a l'Aplec Internacional. Animem a tots a ser-hi. Hem de ser ambaixadors del nostre país. Vinga, ànims, som-hi i ens veiem allà. Ens veiem. Ja us heu inscrit per participar al 36è Aplec Internacional del 2024? Nosaltres no hi faltarem. Teniu temps per fer la vostra inscripció fins al 6 de gener. Bones festes! Una bona opció de viatjar i veure noves cultures és divulgar la nostra cultura als països d'arreu. Xerrampin, xerrampin, xerrampia, xerrampin, xerrampin, xerrampó. Per això enguany tenim l'ocasió d'anar tots a Prešov. Som un grup d'amics sardanistes que anem a tots els aplecs. I us animem que vingueu, que segur que no oblidareu. Tots a Prešov!